Per afegir o modificar elements del curs o per a canviar el títol o la descripció de les seccions del curs, cal activar el mode d'edició des del commutador que hi ha a la part superior. En activar l'edició, ens apareixen icones d'edició i menús en els diferents elements del curs. Dalt de tot, trobem la icona del llapis blau, que ens permet l'edició en bloc. Podrem seleccionar diversos elements i aplicar accions en bloc, com per exemple, ocultar, duplicar, moure o suprimir diverses activitats alhora. La icona del llapis negre a la dreta d'un nom permet canviar ràpidament el títol d'una secció, un recurs o una activitat. Una vegada canviat el títol, cal prémer la tecla Intro per a guardar els canvis. La icona dels 3 punts obre un menú que ens permet editar tant les seccions com les activitats o recursos. Respecte a les opcions d'edició disponibles en les seccions, podem editar el tema. Ens porta a la pàgina d'edició de la secció per actualitzar-la amb més detall. Realçar. Si el format del curs és per temes, enfatitzarà la secció on es vol que l'alumnat es focalitzi. Duplicar. Fa una còpia ràpida d'una secció. Oculta el tema. Amaga la secció a l'alumnat. Moure. Permet desplaçar la secció a la part del curs que desitgem. Suprimeix el tema. Esborra tant la secció com els seus recursos i activitats. En cas d'haver suprimit una secció per error, podreu recuperar el seu contingut des de la paperera de reciclatge, sempre que no hagin passat més de 14 dies. Permalink. S'obté un enllaç permanent que serveix per a dirigir al nostre alumnat a una secció concreta del curs. Finalment, pel que fa a les activitats o recursos a banda de les opcions d'edició que hem vist amb anterioritat, mou, oculta, duplica i suprimeix, també podem editar paràmetres. Ens porta a la pàgina d'edició del recurs o activitat per actualitzar-lo amb més detall. Mou a dreta. Desplaça a la dreta els recursos o activitats de la pàgina principal del curs. Aquest sagnat també s'aplicarà a l'índex del curs.